Hola, què tal? Benvinguts de nou al programa de Nostres Majors. Així estem, com sempre, per a fer-los passar una bona estona. Cuidadim, perquè moltes coses són les que tenim que contar, o, o millor dit, ens tenen que contar, perquè vostè se'n recorda quan era jove, per exemple, i, tenia, i anava a treballar, era treball o era hobby? I després, pues, eh, tot el que fan, els tallers, xerrades, de tot... Què és això per a vostè? Acudís o no acudís? Bueno, millor que veig el programa d'avui, perquè no se'l poden perdre. Van a veure i van a aprendre molt. Els joves de més de 60 anys ens demostren que tenen molt de talent i ho posen en pràctica. Eduardo Domènech, exdirector general de García Vaquero, ens rep en la seva casa per a contar-nos la seva història. <totipos> Bueno pues estamos preparando el Festival de Navidad, que es el 21 eh, por la tarde a las 5 y media. ¿vale? Y estamos haciendo villancicos y cosas de Navidad. Y también para junio sacamos también otra otra actuación muy chula en el mes de junio. Es el trabajo que hacen las personas mayores, que aunque tengamos edad, siempre podemos seguir trabajando y aportando a la sociedad cosas, porque también nos llaman de los centros de Alzheimer, de los centros de, de jubilados, de otros pueblos, y cada vez que podemos, acudimos. Pues el día 21, si queréis pasarlo bien y disfrutar, acercaros a la Casa de la Cultura a las cinco y media, que es totalmente gratuito, y que vais a pasar un momento increíble. és, bueno, del grup de les Rialles, que som un grup de persones totes majors, jovenetes de la seva tercera edat, que ens dediquem al teatre. Ens dediquem per devoció, perquè ens sagrà, perquè ens dona vida i pensem que donem vida, en el moment que actuem, donem vida a les que venen a veure-nos. Nosaltres ara tenim una pròxima actuació en dos centres per a animar els malalteig. Uno en el centre del Alzheimer de Sidalsira. Anirem el dia 13. El dia 14 anem a Guadassuar, també a un centre. I el dia 17 a un altre centre i el dia 21 fem el de Nadal que representem les festes, así así en la casa de la cultura, que és para que tota la gent vinga a veurem i que sapiën que no puga dir ningú, jo no puc, que tots podem. Bueno, y vos felicité a todos en general para los Vos Nadals. Y ahora hablará la mo compañera María, que es la poetisa, que todos la conocen. Hoy parece estar de moda la parte más animal de ese innoble compañero llamado sentimental. ¿Qué clase de compañero, si así se puede llamar, es ese que os maltrata y hasta os puede matar? No le llaméis compañero y menos sentimental. No os engañéis, si acaso. compañero semental. No le duele vuestra carne y su egoísmo fatal persigue satisfacer solo su instinto animal. Es que a la hora de elegir no sabéis qué es el amor. El amor no es solo sexo. Hacer el amor, ¿qué es eso? Eso de hacer el amor no cabe como concepto en castellana adicción, pues se puede dar el sexo allí donde no hay amor. El amor es optimismo, el amor es ilusión, el amor es confianza, es entrega y comprensión, es diálogo y perdón, es no buscar en el otro satisfacerme yo, sino querer para el otro la mayor satisfacción. No son celos ni violencia, ni autoridad ni dominio, ni envidia ni deslealtad, mucho menos egoísmo. Es obsequiar al amado con lo mejor de uno mismo. Si veis que estos sentimientos están lejos de ser tales, ¿Qué es eso de, de compañeros llamados sentimentales? ¿Por qué buscar cañas podres que os sirvan de puntales y que son precisamente origen de vuestros males? Reconocedlo, mujeres, que es grande vuestra valía. ¿Para qué necesitáis semejante compañía? Abrid de una vez los ojos y que el cielo os bendiga. Pues bueno, estoy casi en buena compañía ya eh, en esta casa tan chula y es que estoy en compañía de Eduardo Domènech, que ha sido ex és, es, ha sido no, bueno, ha sido director general de García Vaquero y ahora es exdirector general de García Vaquero. ¿Qué tal? Com estem? Pues muy bien, muy bien. La verdad es que por te cinco años jubilado y estoy muy bien. Ahora vienen estas festas y i... nada, eh, vale, muy bien, muy bien Bueno, comentant antes, perquè hi ha una placa i tal, sí. que me diia, el formatge és ben bo. Mm -hmm. Sí que és bo, ja, no, té, eh, no té productes químics que molts estan enganyats. Sí, Però jo crec que era este, perquè algun n'hi haurà que sí, no tots són iguals. Nosaltres bueno, partim de llet ovella, cabra i vaca, i ja t'he dit que és un, un aliment molt sa, se fabrica d'una forma natural, allà dins el, és el, el qualla i no té ningú tipus de química ni coses rares, perquè si ho tinguera no quallaria. O sigui, que és un element natural i molt sa. I molt sa. Com recorda, Eduardo, anem a tirar anys enrere, la vista enrere, a veure eh, com recorda vostè pues, eh, com en aquests anys en què vostè era el director general, que tenia a càrrec a tants treballadors, un formatge que, que és, a nivell nacional eh, reconegut, i que tots volem i se formatge per provar-lo, per tindre-lo en casa, perquè és un dels millors que n'hi ha, per no dir el millor, com recordeu aquests anys, com vos, quan vostè anava no a treballar, com era el seu dia a dia? Bé, bueno, el... jo vaig començar ja fa, 44 anys a treballar, eh? 35 en Avidesa i 9 en, en García Vaquero, en el formatge. Entonces, si te refereixes als anys inicials de, del xelat, o els anys d'iniciar el formatge. És que ja que, record, ja que m'ho ha dit, pues, tirem la vista més enrere encara i ens anem a vides que ara l'edifici està eh, derrocat, està... Sí, sí, està sí. mal, jo imagino que cada vegada que vostè passe per allí se'n recordarà sí, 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 sí. de Luis Súñer, de com treballava allí, dels anys, brillants, d'avidesa... Sí, efectivament. Jo vaig entrar en l'any 69, en el 68 havia tocat el primer premi de la loteria de Nadal en el Cira, el primer i el tercer, i va tocar el primer en avidesa. Doncs Don Lluís, aprofitant aquest impuls econòmic, va ampliar moltes seccions, va ampliar també la de Xelatx, i va ser una època de molt d'empleo, molta faena, molta alegria. Després, ja en el temps, pues, Don Lluís se va fer major, eh, van vindre el net, van haver alguns problemes i ha ja anat canviant de amo pues, eh, tres vegades va, va vindre con Elsa del BBVA i va vindre en Eslè, i últimament pues, ja sense marca van continuar fent marca de distribuïdor en ICFC. Eh, la veritat és que jo sóc una persona molt afortunada perquè a part de treballar en tres tipus d'empresa, que és la familiar, la del banc i la multinacional, eh, el meu hobby és la faena. O sigui, jo pràcticament no he treballat ningú dia. Anava a disfrutar i en aquesta època inicial, en don Luis Uñer, on se projectaven moltes màquines perquè interessava fer-les en Espanya, ja que per sols cruzar els Pirineus teníem uns arancels de quasi 40-45%, pues vas disfrutar molt, la veritat, eh, construint, que era el nostre, en oficina tècnica, perquè jo portava la direcció tècnica d'enginyeria. Després ja, en el canvi Chaconelsa del BBVA, me van fer director industrial i en el canvi de Nestlé, pues ja va ser director de fàbrica la veritat ha sigut una època al principi bona, després ja no, perquè anàvem canviant d'amo, veiem que el futur estava in, incert i, de fet, pues mira com vam acabar, sense marca. Anar-me a, a, a García Vaquero, en Toro, allò va ser un, vamos, una experiència única. Crec que va ser una recompensa al meu esforç eh, podem dir en el treball, perquè vas trobar una fàbrica que era, era el modernisme total de lo que és la tecnologia. Era una tecnologia francesa, els francesos en el tema del formatge són líders en el món i després acompanyat de tota una indústria alemana, inglesa, francesa... O sigui, sea, era una meravella. Claro, jo sempre he sigut una persona enamorada de la competitivitat. Eh? Eh, M'ha basat sempre que eh, Napoleó dia que cada soldat lleva en su motxilla un bastó de mariscal. Després, eh, els japonesos diuen que sempre guanyarien els occidentals perquè els occidentals en un salari contrataven dos mans i ells en un salari tenien dos mans i un cervell. I per últim, sempre m'ha llamat l'atenció que n'hi ha una empresa que té 2.000 anys, més de 2.000 anys, que sols té sis categories i entre el director i el PO n'hi ha sis categories, però el PO pot fabricar i vendre cinc dels set productes que se fabriquen. Això és la Iglesia Catòlica. Entre el capellà i el papa n'hi ha cinc o sis categories, però el capellà ven cinc sacraments dels set que n'hi ha. Això em va, va donar -se sempre llum a que hi ha que formar el personal de baix, eh, el que està en la màquina, per perquè realment crea competitivitat. I què és ser competitiu? Pues ser competitiu és ser el millor avui i demà. Ser competitiu és ajustar, optimitzar els mitjans materials i humans i donar-li al client més qualitat i més producte per menys diners. Això... I crear bon ambient en el treball. Per descomptat, és que per optimitzar aquests mitjans que t'ha dit, humans i materials, has de tenir el personal motivat. Eh? És fonamental. Llavors, al trobar aquesta fàbrica en Toro, en aquest nivell de tecnologia, eh? Eh, això pues, era una avantatge comparativa eh? en les carreres de, De, co de coches, está Raikkonen, está Hamilton, está Fernando Alonso, y todos tienen un vehículo que tiene las matillas características. Se pueden comparar y son iguales. Matilla cilindrá, matilla sistema de inyección, pero uno guaña la carrera y el sat no. Y eso es porque la conjunción entre el piloto y el coche fa que el coche guañe. Entonces yo tenía una fábrica... Molt, molt, comparativa, però tenia que fer-la competitiva. Competitiva a base de què? Pues a base de, eh, d'alguna forma, preparar el personal per a que pogués afrontar els retos que avui dia la competitivitat, que és un element de canvi continu, pues, pogués afrontar no? que era la formació. Eh, avui en dia no sabem mai la competència que està fent, però tenim que estar preparats, que és analitzant i ensenyant nous sistemes per estar al dia. La competitivitat és un element de canvi i el personal té que estar acostumbrat a canviar contínuament de forma de treballar. I bueno, pues, la veritat és que li vaig presentar als tres o quatre mesos d'estar de allí al conseller delegat, a Miguel Ángel García Vaquero, el fill de l'amo, Eh, la, lo que jo pensava que podíem fer eh, que se basava en tres elements fonamentals. El primer era la formació eh? Eh, teníem que eh, una formació tècnica per al personal de manteniment a base dels autòmates programables les redes de de, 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 de Frufibus, Ethernet, tot el que n'hi havia allà perquè conegueren allò i no hagués de dependre sempre d'un avió que vingués un francès per solucionar-nos els problemes perquè tens que pensar que nosaltres en 14 hores convertíem 600.000 litres de llet en 70.000 quilos de formatge. I, claro, aquest procés no se pot parar. Quan se tira el coll, eh, va tot en sèrie i les pèrdues serien enormes si no se aconseguira la fiabilitat de la instal·lació. Entonces, li vaig dir que, que efectivament, hi havia que formar tècnicament al personal de manteniment, que per sort allí eren técnicos de mantenimiento, no como en Al-Sira, que tenían mecánicos, electricistas, frigoristas y, y cambiadores de, de utilaje. Allí va a ser un, un reto importante y costoso, que Miguel Ángel no me va a fijar ninguna pega. Después también tenían que formar al personal de fábrica, pero el personal de fábrica, él tenían que formar en mandos intermichos, porque vosotros le iban a donar... una formació de manteniment de primer nivell per a que en la màquina i d'alguna manera pues, entengueren què és el que podia passar antes de que es produïra l'averia. Però el personal directiu eh, es va preparar perquè foren, en vez de jefes, líders. Eh? I mm. què és el líder? Doncs pues líder és la persona que té un grup de persones al seu càrrec i és el que més sap. I si no sap, que estudia. Que estudia és el que més treballa i que ho demostra d'una forma patent en la faena. És la persona que agarra els problemes dels seus col·laboradors i si veu que són viables i justos, els, els presenta al superior i pelea perquè se Si ho poden aconseguir, bé, si no, doncs per almenys ha peleat. I és la persona que sap comunicar, sap motivar, és proactiu i crea un ambient de treball d'alguna forma pues doncs, agradable, com tu dius, per a tindre aquesta motivació cara a que és la feina. És molt important per al treballador, eh? tindre un, un, ambient agradable, que no te xillen, que, que, que no es fiquen histèrics, que, que no tiren trastos... Exactament. I després la formació, eh, després de que un un salari que li fa falta per al sustento de la família, la formació és el millor valorat per al treballador, perquè d'alguna forma se ho emporta intrínsecament en, en, la seva persona i, i, la formació la porta ell sempre damunt i li ajuda molt en la feina, a no patir, a estar tranquil en que coneix perfectament tots els elements de la cadena. En segon lloc, jo sempre he considerat que on se crea la riquesa és des de la sala de fabricació. Ja t'he dit que 6.000 600 litres de llet d'ovella, cabra i vaca entren tots els dies per al molde d'expedició en 30 cubes i a les 14 hores estan convertits en 70.000 quilos de formatge. I tot això passa en la fàbrica, eh, no en les oficines. Llavors, la fàbrica és una zona en què pràcticament és una zona de tormentos. Eh, fa una temperatura fresca per evitar la contaminació bacteriològica eh, n'hi ha un metat per tots els puestos, perquè se necessita molta aigua per anar deixant contínuament els elements el personal té que portar botes especials, té que portar còfia, té que portar mascarilla, té que portar guants, té que portar, té que portar... I allí, eh, com en la pel·lícula de Benur, si els remeros no es tens nugat en una cadena, arrentos per fora. I sols se queden els que tenen que estar en la línia. Entonces, jo li va dir, mira, Miguel Ángel, eh, no ho ha fet mai, però crec que se deuria fer. Anem a fer unes zones autònomes de producció en la qual, en lloc de estar tot el personal tècnic en el taller, anem a tancar el taller, deixar les màquines, ferramentes, taladraora, tors i tal, però el personal té que estar en uns, unes xicotetes zones de, de manteniment, però adscrites a a, la, zona, a la fabricació, i entonces, això són zones autònomes en què cada grup de persones, dos o tres persones en la que seria, en el saladero, en la recepció, tenen una zona de manteniment en un tècnic al carrer. I el manteniment d'allí no eix. No hi ha que anar a buscar el, el tècnic, ja ha que estar allí. Entonces, claro, eh, això pues, que tens que crear sis o set tallers, multiplicar la ferramenta, però ell no va ficar ningú problema. Claro, no solos tenien que estar els tècnics de manteniment junt en la zona de fabricació, sinó també vaig dir que els líders, els jefes de les zones, eh, estigueren també en fàbrica. I, de fet, la reunió diària que fem en la, fàbrica, la fem en la fàbrica, dreig, dreig, i canviant de puesto cada mes perquè tot el món veguera que les se les reunions eh, dins de la fàbrica junt ells. I què s'ha feien en les reunions? Doncs pues la reunió era diària perquè a cada secció, ja que treballàvem a tres turnos, havíem donat una espècie de qüestionari, un qüestionari no, un part d'incidències en el que el responsable de cada zona escrivia de su i letra eh, lo que había el que havia ocurrit durant el dia. I tot això se llegia en esta famosa reunió. Això d'alguna manera feia veure als treballadors, que mos veien perfectament, de que n'hi havia una cohesió important sense grietes en l'equip de direcció. I d'alguna forma també veien que tot el que ells havien escrit eh, se, se debatia. I això era motiu per a després, ja per la fàbrica, anar mirant de solucionar aquests temes tal, i i Ahí intervenia lo que es dio la inteligencia colaborativa, i era que entre tots un problema de uno el fem fe partícipe de tots. I poc a poc, sense donar-se compte, ara fent un equip multidisciplinari i ajudant-se uns a altres. Jo ¿Eh? tinc que fer això i necessitaria dos persones mira per a mi sobre, en el línia de producció, passaven a manteniment i viceversa. I així na va a començar, va a començar i va a estar funcionant molt bé. Doncs, el tercer punt que em va concedir també, encara que em va dir, però això, antes de ficar-ho en marxa, vull que m'expliques bé com està l'assumpte. Mira, en totes les empreses pareix que els directors eh, són els que tenen objectius de final d'any. I aquesta gent pues, té el sueldo eh, en el plus d'antigüetat, en el plus de penositat, en el plus de nocturnitat, en les hores extraordinàries, però no té un plus de productivitat. I ahí està el manual en què vam establir un plus de productivitat a tots els nivells de la fàbrica. Envasadores, queseros, personal de manteniment, cada un en unes, uns objectius diferents a valorar. I cada mes, eh, no cada sis mesos ni a final d'any ja veurem, no, no, cada mes se percibien 100 euros per persona i més, eh, sempre que al final del mes s'haveren aconseguit els rendiments eh, evitat les paraes, s'haver evitat les reclamacions de qualitat, s'haver tal, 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 consumit la sosa, l'àcid, O sigui, una quantitat d'elements que fent que tu pogueres avaluar l'eficiència de cada persona durant el mes i donar-li el 100, el 80, el 85 o el 0, perquè si l'absentisme era elevat, encara que fos justificat, la prima desapareixia. Això se va portar a cap i ha sigut, eh, la veritat, una, un èxit perquè el personal ha vist que eh, si treballa bé, que no, no fiquem metes impossibles, eh? pues, aconsegueix un plus que avui en dia lo millor és més alt. Vaig començar en 100 euros per fer la prova i tal. I vam començar i jo me'n vaig a jubilar en 100 euros també. Bé, algunes vegades no s'aconseguia, moltes vegades no s'aconseguia el 100, però de 80, 85, etc etc etc. Bé, bueno, això és el que el, el conseller delegat me va, me va autoritzar. Uh -huh. Però després, en el temps, en el temps no, pràcticament en seguida, van crear el que era un, un busó de suggerències, per el qual cada operari que està en la màquina i als sis mesos coneix la màquina millor que el que la va dissenyar... Ah, sí, ja està, molt bé. Sí. Eh? eh si tu instruïixes donar-li... Perquè les màquines parlen, el que passa és que no parlen en castellà ni en valencià. <laughs> parlen ni, en el seu idioma. Exacte, però tenen un idioma característic, com són les vibracions, els calentaments, eh, les fugues d'oli, la falta de fiabilitat en el sellat, en el troquelat, etc etc. Si tu li dones a vore i li ensenyes aquestes coses, ja que vore el que facilita eh, l'avisar al tècnic que el té allí a la vista i dir-li Paco, mira, estic notant així que de quant en quant, quan, quan canvia la bobeta... Tal. O sigui, sea, aquest sistema de, de, vore mà, de conèixer la màquina facilita molt la fiabilitat i, i el tindre eh, poques averies. bueno, pues, Vam ficar un bussó de suggerències en el qual cada operari, si considerava que se podia fer la feina d'una altra manera, o utilitzar un útil per a fer això, o fer -la, tirar la seva idea en el sobre, això cada mes se mirava, se avaluava i se premiava si realment era factible i ahorrava diners i en la quantia que ahorrava pues, doncs era el premi que li donava. Recordo molt bé que van haver diverses persones que van anar de fin de setmana a la Fira de Sevilla i quan la cosa no era molt gran però veies tu que ahorrava eh, li pagaves un sopar en el millor restaurant de Zamora, etc etc etc. Sí, que motivaveu- als treballadors, que claro, era una manera de motivar-los i claro, claro. de, de, fer que treballaren a gust i tingueren ganes sí, eh, d'anar a treballar. Mira, el, el, el reto de, de dia en les fàbriques està en que el personal quan a treballar no estiga pensant quan vinc el dissabte que ho passaré. Eh, si tu li expliques a una persona que en la seva faena, eh, en la seva professionalitat, en el seu interès, en la seva observància, aconsegueix un producte dins de tots els paràmetres que se demanen, que per al formatge són enormes la quantitat de paràmetres que se demanen, que no se percebeix eh, a l'hora de menjar teu, perquè diu ja està bo, però si tu has per estar bo la quantitat de paràmetres que tens que estar vigilant, doncs pues, eh, aconseguir que, que eh, eh, tens que aconseguir que ell explicant-li que en la seva labor el que aconsegueix tingui una, podem dir, una, una ànsia, això és la paraula, una ànsia de saber eh, que fa que, que tu, eh, el al preguntar-li contínuament eh, mira, com va això? O, o ficar-li algun deber, podien dir mira, hem observat que quan, quan canviem esta bobina, els primers metres tal, tal, i el tio diu, eu, a vindre el meu jefe i me preguntarà, tal. tot això fa que la, la gent eh, tinga que se vega No és responsable, sinó necessària. De, de saber. I implicar, i implicar, implicar i... reconeguda. Ha vingut el meu jefe i em preguntarà. Això és una tàctica meravellosa, perquè tu eres el director o tu eres eh, un, un jefe i tens a 5 o 6 persones mirant per tu. I al dia següent, aquesta experiència la, rec la, rec la reculls de 5 o 6 persones, sense estar tu contínuament mirant-te. Perquè ells estan de delegar també, de, de, de no, eh, és, tindreu que fer-ho tot, perquè moltes vegades... Comunicar i delegar. Sí, que eh, moltes vegades eh. la gent vol fer-ho tot ella perquè es pensen que els altres no van a fer-ho bé. Sí. I això n'hi ha molta gent que, que ho pensa i n'hi ha que ensenyar-se a delegar. Sí, jo el que vaig intentar també, perquè el dit, en les empreses, hi ha que enrotllar-lo i ficar la norma, perquè si no fiques la norma, és molt humà i molt tentador utilitzar el dit per afavorir o no desfavorir. Entonces, jo veia que sempre n'hi ha persones que són més, poden dir, més treballadores, diuen que hi tres, i perquè així, i perquè allà, i jo vaig dir, no, no, així tots som igual perquè tots cobrem el mateix. Anem a fer una cosa. I vaig ficar un calendari anual per al qual cada persona el 1 de enero sabia el 15 de setembre o el 31 de novembre a quina màquina tenia que anar. Eh? I res de que estos són és es, es bons i aquells són menys bons. No, no, tots són bons i tots són, pues, escolta, hijos de Dios. Però cada un té que esforçar-se per on estiga eh, complir. I el calendari distribuir eh, distribuïa durant tot l'any a tot el personal en tot el, en tot el Sí que és veritat que si a Messi el ficarem a boxear i a un boxeador el ficarem d'extrem, pues seria un desastre. Cada persona tenim que reconèixer que té unes habilitats que altres no tenen. A lo millor una persona per a l'envasat és àgil, però una altra persona per a l'envasat no pot i, esforçant-se no pot. Eh? Este defecte el, tenen totes les empreses, perquè són recomanats, perquè són no sé què, no sé quantos, a voltes tenim que pujar una paret i tenim cinc patos i n'hi ha un entrenador o dos entrenant els patos perquè puxen a la paret i els, i es patos d'un metro no passen no són gats, exacte pues, però ningú té agalles per a dir fora els patos i contratem tres gaseles i veuràs que pronta puixen eh? eh nosaltres controlàvem per persona la, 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 la productivitat que és molt fàcil quan el sistema informàtic era total Eh, pensa que una secretària eh, en una impressora feia tot això que el resumen de l'any, o sigui que està tot automatitzat. I sí, això era el quadre de mandos de tot un any i se, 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 se vamos, contínuament eh, se pot veure tots els rendiments. Eh, nosaltres controlàvem el rendiment de cada persona pràcticament eh, tots els mesos perquè tenien que donar la prima. I quan veiem que una persona no alcançava l'objectiu del 85% com tot el món alcançava, cansava, pues li fèiem una advertència de que, mira, escolta, algo passa així però tu o t'esforces més o mira què passa tal. Entonces, pues ella li donaven l'oportunitat de que eh, millorara i si no, pues lamentablement tenien que canviar-la perquè, claro, eh, així passa com, en, com de taronja, quan veuen que un no carrega molts enter, diuen, hey, tu, d'esta quadrilla no mos interessa perquè, claro, la quadrilla cobra i si uno va lento, pues els demés li tenen que treure la faena. Així, pues, la veritat és que advertíem això i moltes vegades donava resultat. S'esforçava, però moltes vegades no hi havia manera. No hi havia manera. I això ho vam ficar també en pràctica. I... Conta molt també l'interès de la persona, el que sí que... No? Sí, l'interès poden tenir interès, però ixa habilitat, perquè pensa que encara que l'embassat estava molt automatitzat, sempre hi havia feines com arreglar les lonxes perquè es pareguin bé en els hi havia algunes feines que necessitaven manualitat. I, clar, per aquestes coses eh, se notava la destressa eh, de, de la persona, que a vegades no la tenia i tal. I, bueno, la veritat és que vam ficar en marxa molts, eh, moltes tècniques noves per, d'alguna manera, pues, que la fàbrica funcionarà molt bé. La veritat és que l'agraïment que em van fer aquestes persones... Eh, jo, a 65 anys, ja em van dir que jubilar, perquè la veritat és que en Samora eh, no és igual que en València, i més jo pues, podia vindre-hi per Falles i per Nadal, però ja a 65 anys jo pensava que ja havia complit i... Bueno, pues nada. Té ara 65 anys, no? No, no, jo en tinc ara 70. Ah, en té 70? Sí, sí, oh, sí, pues sí, l'havia sí, ja llevat sí. jo 5 anys, no, estarà no, content. No, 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 bueno, sí, sí, no en tinc 70 perquè porta 5 anys ja en el Cira. No ho i, aparenta, i... eh? Bueno, bueno, perquè no ha treballat. Eh? No, ja t'he dit que no, ah, no ha treballat mai. Ha sigut mai. un hobby. Ha sigut el meu hobby, la veritat. Jo vaig néixer en un taller de mecànic de mon pare, mon pare va tindre la possibilitat d'enviar-me a estudiar enginyeria en València i la veritat és que el meu hobby ha sigut eh, la faena, la faena, la faena, sí que és veritat. Això sí. no ho poden dir tots, eh? pues sí, sí, sí. Jo la veritat ho he pensat moltes vegades, el treballar en algo. Jo vinc ara de la... he estat unes dues setmanes en la Índia i vaig coincidir en un xic que era, i, eh, era ADE, ADE, i Administració i Direcció d'Empreses, de i estava treballant en un banc, i dic, tu en el banc, doncs pues mira el que m'ha eixit... No deu ser molt gratificant treballar en algo que realment no és el que t'agrada, Avui dia, com està el panorama, però pues la veritat és es que hi ha que agarrar per, per dalt que vola la cassola. Però eh, la veritat és es que quan tu no rendis, eh, no mira el rellotge i d'alguna de forma desenvolupar una activitat eh, pues, jo si penso, eh, exitosa, és eh, si, el teu faena, la teva faena t'agrada. I bé, bueno, podria comentar-te més coses. Vostè té ahir un fum d'històries, d'anècdotes, que són, han sigut molts anys, sí. i com a jefazo, eh? Sí, sí, però a mi m'ha agradat molt estar en la gent, eh? la gent, eh? la gent, i ja que fer-la feliç, eh? que en la feina se pot fer feliç, jo ha donat formació sempre a tots els nivells i la gent m'ha respost molt bé. Eh, molt bé, a més eh, mira, vaig, a plegar, vaig a començar a treballar en el 69 als tres mesos es va rebentar una espècie de boia d'acer a tres operaris de manteniment on estava jo i no es va matar de milacre eh, havien utilitzat un sistema tradicional per a les boies de cotxes de gasolina i se pensaven que la gasolina pues, funcionava igual que l'amoniac. I, i em va donar compte en seguida que es començava a formar gent o no hi havia prou gent en el CIRA per anar reposant les baixes que tinguera en, per accident. I a partir d'ahir, pues, sempre formant a la gent ha sigut molt, molt gratificant per a ells i per a mi. I tinc excel·lents treballadors i excel·lents amics eh, que, que si no m'ho han reconegut. Eh? Pues això és una sort. I estava comentant antes que ja fa, eh, bueno, des que se va jubilar, que viu en Alcira. On vivia antes? Eh, bueno, jo he nascut en Alcira eh? Vostè és el Sireny. Jo sóc del Sira, el Sireny, i fallero, i del sepulcre, i... I d'on fa falta. I d'on fa falta. Festero, com va eh, en Valencià. Eh, enamorat de la meua terra, vamos, però superenamorat, eh? Superenamorat de la meva terra, del meu poble, dels amics, bueno... Jo a disfrutar, on estic, disfrute, la veritat. I esto sin caer de jubilar no te digo nada. Bueno, soy una Eso persona... Això volia preguntar-li perquè antes dia que, claro, el treball és ha sigut un hobby, no una faena. Sí. I eh? ara que està pues jubilat... Continuo treballant. Mira, a l'estat del matí me tinc alçat perquè tinc que acompanyar a la meva neta al col·legi. Tinc una neteta de 3 anys i, bueno, això és el millor del dia. Hombre. Després, eh, vull per exemple que és dimarts, tots els dimarts anem amb la meva senyora a Unisocietat, que és una universitat per a majors. Estem donant ara temes de salut. La setmana passada, bueno, l'any passat vam donar geografia, història, tal, tal. Després, eh, practica molt de deport. Fas natació, fas bicicleta, camine molt. Tinc tots els hobbies del deport, m'agrada el futbol, m'agrada el baloncesto... I la veritat és que un dia me reuneixen els amics, perquè jo la cultura de l'almorzar que no l'he practicat mai, la veritat és que no... Però si és una cultura molt valenciana, és cacauetxe sí. en el bocadillo, sí, el vinet... Sí, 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 però mmm, no la... no, no, no. Jo me portava un bocadillo de casa i me me'l menjava al despatx. La veritat és que ara avui dia veig que allà cacau, es, ha eh, cacaos... Es... I això és es l'esmorzar valencià? Sí, sí, la veritat és que jo, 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 un dia a la setmana sí que m'ho reunim amb els amics i després viatgem tot el que podem i més, que avui dia n'hi ha possibilitats per a viatjar d'una forma barata perquè pots eixir perfectament de l'època estival, que és quan pugen els preus una burra i hem pegar la volta al món, però vamos, en, en tot ja dit. I uh -huh. eh, Eduardo, vostè se'n recorda d'algun conte que haig de contar quantes us fixen menuts o, o que l'han contat a vostè? un conte un conte un cuento algo ah, estipificante en un aprieto eh. bueno o un chiste si no un conte un chiste es, esta es la prueba que hace en final siempre bueno chiste yo podía estar contando de Wii hasta de Madmartín pues venga y yo le conté una y y aquí guanyo no eh. sabes me dos <laughs> espera que yo des chistes es... ay con qué dem <laughs> Eh, ja no Comença jo, comença jo. Comença tu, a veure, va. Va. Això eren eh, tres alcirenys, ja que estem parlant d'Alcira, de, o, o, o uno d'Alcira, de uno, de Horta, uno de la Ribera, uno de l'Horta i uno de València. Vale, que s'ajunten, eren amics, després de l'esmorzar este que fem tan valencià, se senten i estan ahí raonant i diu uno, «Mireu si -sí la meua dona és valenciana que a l'hora de fer el menjar es posa el traje de fallera». I diu l'altre, che, això no és res. Mireu si la meva dona és valenciana, que alhora se me n'ha anat el xister. <laughs> Però no passa res, torna a començar. Torna a començar, torna a començar, no passa res. <laughs> No passaràs, com si no haureu sentit res. Torne a començar, vale? Bueno, eren el de la província, el de, Val el de, València, el de València, el de l'Horta i el de la Ribera. Sí. Vostè ja va buscar un xiste, L'ha <laughs> pillat. Jo el tinc així. Se me n'anà, no sé per què. Diu, mireu si la meva dona és valenciana, diu uno, que a l'hora de fer el dinar es fica el tratge de fallera. I diu l'altre, xe, això no és res. Mireu si la meua dona és valenciana que a l'hora de fer la paella tira una traca. I l'altre diu, xe, esteu bons. Ni uno ni l'altre. Mireu si la meua dona és valenciana que quan li ve la menstruació en més d'un tampó es posa un fartó. Y se va, eh. Se va, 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 va. Mira cómo me río, un maje. Maje no de... ni. <laughs> vale, va. Y, Le toca. Y, y, espera, que no es otra vez, es eh, otra vez. Es que, es que, masicas, tiene un apreto. Porque ya hay chistes que se pueden contar. Y así chistes que no. Se... <laughs> bueno, este claro. es eso. Este se puede contar, este que ha contado, tío. Porque. Total, para rinde tampoco. <laughs> Ai, de fartons, com estic? Ai, Eduardo, la meva ment. Ai, no, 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 no em venís cap, em que estic revolucionant. Eh? Vinc contra un altre. Ja. A veure, eh, a veure... Vinc l'altre, és que són els mesos. edos. Quina? Jo són els mesos. edos. I sí, i l'altre. És es que me tenies que haver avisat Déu. Ah, no, és es que la, eh, la gràcia està aixina. Vinc vale, mm. contra un altre i mentre va vale. pensant això és Jaimito <laughs> això és Jaimito que li diu a sa mare mamà, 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 que ha vist el papà que ha entrat en el despatx que ha agarrat l'empleat d'hogar que l'ha tirat contra la taula que li alça la falda i li ha clavat el... calla, Jaimito calla, el diumenge en el dinar familiar davant de tots, heu contes i que s'enteren arriba el diumenge, estan tots allí dinant, pues, imagina't, cuelos, tíos, tots. Jaimito, conta-li a, a, tots el que va fer el papi, que estic, el papi ho escolte, que està així davant, que ho escolte, que ho escolte. Ai, ah, doncs pues que el papi esta setmana va agarrar a l'emplea de, de l'hogar, la va entrar al despatx, la va tirar damunt la taula, li va alçar la falda, la besava i li va clavar el... li va clavar el... Le iba a clavar el. ¡Mami! ¿Cómo es de bocha que tú le chupes al chofer? <risa> <risa> Digo, rin, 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 rin. Oiga, servicio de mantenimiento. Digo, sí, ¿me puedo enviar un técnico? Sí. ¿Dónde vive? Calle mayor número 13. Y aplica un en la maleta. Digo, ¿qué le pasa a usted? Digo, mire el armario este. Tanca el armario en la puerta corrediza. <laughs> Espera si sí, verá. Ahora ve cuando venga el autobús, pasa el autobús, rrr, y la madre cierra la puerta. Rrr, y se aguria. Digo, "Vale, vale. Agarra esclavadiz del armario y cierra la puerta." En això, entra l'home, el, el home, en una pistola en la va. He visto pasar por ahí un negro, aquí ha venido eh, ese negro, a ver dónde está ese negro. A ver lo busco en el sofá tal tal y abre el armario y digo, eh, "¿Qué hace usted ahí?" digo esperando que venga l'autobús. I <laughs> s'ha <laughs> dormit. <laughs> <laughs> bueno, es 2000, eh, però però no se <laughs> recorda de ningú. Mañana se recorda. Jo <Plena> he <laughs> incontrat dos. <laughs> Més <'has ríe> pillades. Eh? Pues Eduardo, que ha sigut un enorme plaer, moltes gràcies. Molt bé a vosaltres, a vosaltres eh? per l'oportunitat de brindar aquesta experiència a tot el públic de Rivera Televisió. I... Primera Televisió, València Televisió i Horta Televisió. Ah, doncs pues, uh, M'he deixat algunes coses, però bueno, ja, bueno. ja tindrem ocasió de repassar. Oh, Moltes gràcies. A tu. Bones bueno, gràcies a vosaltres. Ai, mare, que fins així el programa d'avui jo m'ho passat pipa, eh? Jo no sé si vosaltres també s'ho heu passat igual de pipa que jo, però jo sí, eh? Però no se preocupen, que la setmana que ve nosaltres tornem el més nostres majors, perquè els nostres joves de més de 60 anys són la bomba. Adeu i fins la setmana que ve.